Bé, sabeu que d'aquí pocs o molts anys es podria produir un fet importantíssim a Catalunya Sud, com podria ser la declaració de la independència. Davant d'aquesta possibilitat, hem pensat que cada setmana aquí al Vaig i Vinc de Radio Arrels ens interessa demanar a una personalitat del país que coneix bé el país, tant al nord com al sud, quines repercussions podien produir aquí al nord amb la independència al sud. Avui, Pere Manzanares, bon dia. Sí, bon dia. President de l'associació Arrels, de moltes coses, un home, una de les cares visibles de la defensa de la catalanitat aquí al nord. La primera qüestió seria, la independència és desitjable des d'aquí al nord? Em sembla que sí. Per mi és clar, Jo desitjo la independència de Catalunya, si més no, i ben segur, si fos possible, dels països catalans, reunificats o unificats, segons com es contempla la veus propera, aquesta història. Independència, o vols posar data o és massa arriscat, això? És molt difícil de posar data, perquè dependria, crec, a la vegada de la situació política de les forces a l'estat espanyol, però també del context europeu. És possible que, per exemple, si passa alguna cosa el 2014 a Escòcia, on hi hauria de tenir un referèndum sobre la independència d'Escòcia, pugui tenir repercussions en d'altres parts d'Europa occidental, com podria ser el País Basc, a Catalunya, per què no en d'altres llocs. Jo dic a l'Europa occidental perquè el context és diferent, crec, que el de l'Europa oriental o l'antiga Europa de l'Est o l'Europa central, on al curs d'aquests darrers 20 anys molts països han accedit a la independència després de la caiguda del mur de Berlín. El context geopolític era diferent, la història era diferent. Doncs se cal guardar de comparacions senzilles i fàcils i ràpides. La situació aquesta és molt complexa i avui tenim uns paràmetres que potser no seran pas més els paràmetres vigents d'aquí 5 anys. Per tant, és molt difícil de preveure. Jo no puc posar data. D'acord, no posem data, doncs. Això mateix. No posem data, però diguem que és possible que es produeixi la independència al sud, i això forçosament ha de condicionar moltes coses aquí al nord. Què pot canviar aquí al nord amb aquesta independència? Bé, ho he pas massa reflectit, però bàsicament em veuria sobretot una de molt important, que és una repercussió sobre les mentalitats, més que res, més que a nivell polític i més que a nivell econòmic. A nivell polític, aquí ben segur és enfonsar una porta oberta, que som totalment dependents de l'estat francès i de les forces de l'estat francès que ens són desfavorables, perquè el pes específic de Catalunya Nord a l'estat francès, tant en termes de pes econòmic, com de pes demogràfic, com de territori, és bàsicament al voltant del 0,7%. Doncs això és quantitat negligible. Per tant, difícilment els nord-catalans, encara que fossin tots units, que ens sem lluny, ens sem molt lluny, pesarien molt poc davant de la força de l'estat francès. Doncs, per tant, del punt de vista polític ho veig molt i molt complicat. Del punt de vista econòmic, les empreses aquí també tenen un pes molt feble, perquè l'economia de Catalunya Nord és dependent de més de 50% de l'exterior. Doncs el pes específic de l'economia produïda, de l'economia real de Catalunya Nord és molt feble. Per tant, tampoc aquí hi veig difícil de veure repercussions importants. Després, els empresaris, ben segur, sempre aniran del costat on en poden treure un profit. Si veuen que amb la independència de Catalunya hi ha profits a treure del sud, es giraran cap al sud, és evident. Però, com que tenen un pes molt feble, aquí tampoc no hi veig gaires repercussions importants. Per tant, l'únic lloc, l'únic camp on veig repercussions importants seria a nivell de les mentalitats. Penso que això tindria diverses conseqüències, a la vegada pels catalanistes, que crec que eixamplarien la seva base,
És a dir, que si actualment els catalanistes, nacionalistes i fins i tot els independentistes que hi ha a Catalunya Nord, que em sembla que n'hi ha uns quants, doncs creixerien a nivell quantitatiu. Però a la vegada el catalanisme em sembla que pujaria, però hi hauria un balancís en sentit contrari. És a dir, que actualment no hi ha un antic catalanisme virulent o expressiu públicament. No hi ha un antic catalanisme a Catalunya, no es pot dir. Hi ha una tolerància, a vegades hi ha un petit menyspreu, però poc visible, i sobretot hi ha una gran indiferència. Si el camp del catalanisme militant, polític, nacionalista o independentista creixés a Catalunya Nord, jo crec que llavors apareixeria un anticatalanisme. És a dir, que molta gent que actualment és indiferent o bé que menyspreu el catalanisme es posaria en contra. Perquè perdrien identitat, perdrien referents, tindrien por, i això donaria pas a un anticatalanisme que s'expressaria públicament. L'anticatalanisme seria el signe, doncs, de la força del catalanisme. Exactament. És a dir, que passaria, per donar una imatge, podria passar a Catalunya Nord el que passa a València, o al País Valencià. Al País Valencià hi ha un nacionalisme català o valencià i hi ha un antinacionalisme català o valencià. I em sembla que això que no tenim a Catalunya Nord actualment ho podríem tenir en aquell moment aquí. Aquest anticatalanisme, de quines fraccions de la població podrien venir? De diverses fraccions. És a dir, que la primera ben segur de la gent que té dificultats a se reconèixer com a catalans, o que no és el seu problema. Cal saber, que ja fa temps que ho diem, que més de la meitat de la gent que viu a Catalunya Nord no hi han nascut. Són gent que provenen d'horitzons molt diversos. Una bona part d'aquesta gent s'hi troba bé a Catalunya Nord, no li planteja cap problema de conviure amb catalans, fins i tot alguns, sempre una minoria, acceptarien d'esdevenir catalans de ple dret, utilitzant la llengua, referents culturals i tal i tal. En coneixem tots, de gent que ho fa, però la major part és indiferent. I aquesta gent, suposo que una bona part d'aquesta gent tindria una reacció de rebuig contrari a la catalanitat si es perfilés a l'horitzó una independència per Catalunya Nord restacada a Catalunya i tal. Hi hauria aquest fantasma o aquesta por de perdre quelcom, referents a poder, identitat, moltes coses. Però també catalans mateixos que actualment del punt de vista cultural, del punt de vista lingüístic han perdut l'autoodi, que hem conegut aquí als anys 50, 60 i abans. Hi hauria llavors, crec, un autoodi polític, perquè la gent diu, d'acord, som catalans, però som francesos també. Nosaltres coneixem les institucions franceses, som estacats en aquestes institucions, tenim lligams econòmics amb França, és pas el moment ara de perdre això i d'anar cap a una aventura de la qual coneixem els ets i els uts. Doncs aquesta independència al sud podria polaritzar aquestes posicions més cap a anticatalanisme i més cap al catalanisme al mateix temps? Sí, em sembla que les dues coses s'aguditzarien i pujarien com dues bessones i podria haver una confrontació ideològica, de debat, però també una confrontació potser més dura, més física, entre cometes. A nivell, per exemple, elemental de defensa de la llengua, que és la primera cosa que els catalanistes fan en aquest país, la defensa de la llengua quan al costat tens un país que suposadament funciona i que és independent i és català, seria més fàcil aquí al nord? Sí, seria més fàcil perquè es veuria un pol fort de catalanitat a la porta de Catalunya Nord. Seria més necessari també? Seria més necessari, però per altra banda em sembla que si actualment hi ha una certa tolerància amb una mena d'estir i arronsa, un dia avancem, l'endemà reculem, d'aquí 2 dies tornem a avançar, fem aquest pas de 2 aquí a nivell de la llengua a l'ensenyament, seria més difícil, més complicat i caldria batallar, per exemple, amb els sindicats, que són l'emanació d'una estructura estatal francesa, a vegades jacobina, els partits polítics, i després la massa de la gent, la força, la inèrcia del gran públic.
seria difícil. Em sembla que ho trobaríem aquesta confrontació a nivells elementals, culturals elementals, com l'aprenentatge de la llengua o l'expressió de la cultura catalana, com a nivells més polítics i econòmics. Aquests sindicats, aquests partits polítics francesos, actualment majoritaris aquí a Catalunya Nord, no veurien interès en acostar-se a la catalanitat, a una Catalunya independent al sud? Alguns sí, suposo que sí, hi hauria de tot. Em sembla que es podria reproduir a Catalunya Nord i al País Basc, perquè la situació em sembla que sí, una cosa és un poc com la sistèmica de les plaques terrestres, si la cosa belluga a Catalunya, bellugarà forçosament al País Basc, és la mateixa problemàtica, més o menys, a nivell europeu i a nivell de les relacions amb el poder central a l'estat espanyol. Es podria viure sense arribar en aquestes extremitats, evidentment, perquè els temps han canviat, a Catalunya Nord i al País Basc, del punt de vista de les mentalitats, si més no, el que s'ha pogut viure entre França i Algèria a finals dels anys 50 i al començament dels anys 60. És a dir, una incomprensió, gent que s'entossudeix a negar drets i a imposar la seva ideologia i la seva força. Per acabar, Pere Manzanares, mentrestant, des d'aquí al nord, pels catalanistes és bo ajudar a que hi vagin cap a la independència a la gent del sud? Sí, tenim poc poder i poc marge per ajudar, però evidentment sí. Però jo tinc pas més 20 anys, he perdut algunes il·lusions, tinc menys ganes de batallar, ens envellim, sem un poc més prudents. Doncs jo la recomanació que faria seria a la vegada de ser imaginatiu i agosarat, però mai perdre de vista dos principis. El principi de desig i el principi de realitat. El pessimisme de la intel·ligència i l'optimisme de la voluntat. Això mateix. Que deia aquell. Al cap i a la fi és el seny i la rauxa dels catalans. Pere Manzanares, gràcies, bon dia.